fer un exercici de rectes tangents i també de funcions. És l'apartat B de l'exercici 1 de l'examen de selectivitat juny 2023, sèrie 3. Aquest exercici ens demana que trobem la recta tangent d'una funció que ens han donat inicialment en el punt -2, 0. I a més se'ns demana que representem aquestes dues funcions que se'n donen inicialment i la recta tangent en la gràfica. Anem. Per calcular la recta tangent d'aquesta funció f de x, què necessitem? Recordem que per la recta tangent sempre necessitarem calcular el pendent, per tant, la derivada de la funció just en el punt que ens estan demanant, que en aquest cas és el -2. Un cop tinguem el pendent, necessitarem trobar la parella de punts on volem calcular la recta tangent, x1 i 1, que en aquest cas ja se'ns dona, que és el -2, 0, i un cop tinguem la x, la y i la m, podrem trobar què val la n. Aïllant. I ja tindrem la recta tangent. Doncs som-hi. Anem a fer, primer pas, la derivada de f de x. La derivada de f de x és un polinomi, aquesta funció, per tant tindrem -2x més 1 com a derivada. Com que volem trobar el pendent, calcularem la derivada just en el punt x que ens demanen, que és -2. -2 per -2 és +4, 4 més 1 són 5. Per tant, ja tenim que el pendent de la funció és 5. Si el pendent és positiu, la recta tangent cap on va? Cap amunt, és creixent. Ja tenim la parella de punts, només hem d'anar a trobar què val la n. Per tant, substituïm la x i la y i la m per trobar la n. Per tant, tindrem 0 de la y és igual a m, que és 5, per x, que és -2, més n. Per tant, la n és igual a 10. Així doncs, la recta tangent que ens demanen és i igual 5x més 10. Aquesta és la recta tangent que ens demanen. I ara ve una segona part, aquesta potser sí que una part una mica ràpida, la segona part de l'exercici que ens demana que representem les dues gràfiques, les dues funcions i la recta tangent. Per representar aquestes funcions, o bé comencem amb taula de valors, i anem fent, per exemple, quan x val 0, quan x val 1, quan x val -1, per exemple, que ho podem fer, o ho farem d'una altra manera, que és trobar quin és el vèrtex, o sigui, el màxim i el mínim, i quins són els punts de tall. Amb l'eix de les x, per exemple. O, sí, i llavors podem trobar algun altre valor, però amb aquests 3 valors en tindríem més que prou, 2 o 3 valors. Havíem dit en l'apartat A que aquestes dues funcions són polinomis. Fixem-nos que en ser polinomis de grau 2 vol dir que tenen forma de paràbola. A més, perquè ens anem fent una idea a l'hora de dibuixar-ho. Si fem un esbós sense tenir en compte cap tipus de valor, el que veiem és que en ser un menys x quadrat, és a dir, és una paràbola negativa, vol dir que tenim un màxim. Per què vol dir que tenim un màxim? Perquè si féssim ara la segona derivada d'aquesta funció, ens sortiria negativa. I recordem, segona derivada d'una funció negativa igual a màxim. Per tant, fent un esbós per sobre ens quedaria f de x, que tindria una forma més o menys com aquesta, i g de x també és una paràbola, perquè té un x quadrat aquí, per molt que estigui desordenat, és un x quadrat, i al ser positiu tindria un mínim. Segona derivada d'aquesta funció ens quedaria positiva, per tant tindria un mínim. Per tant, més o menys tindríem una gràfica d'aquesta manera, un esbós ràpid. El que fem aquí ha de semblar-se al que dèiem aquí a l'esbós ràpid mental que ens podem crear. Llavors, el que farem precisament és trobar quin és aquest punt màxim i aquest punt mínim. Com ho fem? Com hem dit, segona derivada, no? Doncs anem a fer primer de tot. La primera, anem a fer l'estudi de f de x. La primera derivada ja la tenim aquí. Si la primera derivada la igualem a 0, trobarem quins són els punts màxims o mínims. Per tant, -2x més 1 igual a 0, això vol dir que el 2x passa a l'altre costat, 1 és igual a 2x, per tant que x és igual a 1 mig.
Per tant, en el punt x igual a 1 mig hi ha un màxim, o un mínim. Anem a comprovar que és un màxim, abans de trobar la parella. Fixem-nos que en fer la segona derivada, aquí ens queda menys 2. Com que és mínim, vull dir, és negatiu, tenim un màxim, sí? Que és el que havíem dit abans. Llavors anem a buscar la parella per trobar el punt de x igual a 1 mig. Per trobar la parella de x igual a 1 mig, ens anem a la funció inicial, perquè nosaltres tenim la x, volem trobar què val la y quan la x val 1 mig. 1 mig, per tant, aquí no m'hi cabrà, posarem aquí sota. Menys 1 mig al quadrat més 1 mig més 6. 6, si ho posem en funció del denominador en base de 2, seria 12 entre 2. Ho posarem així, per poder sumar. Amb la calculadora és ràpid. Aquí tindrem, doncs... Ai, no, ho hauríem de posar en base de 4. Aquí tindríem 13 partit per 2, 13 partit per 2 menys 1 partit per 4, que fan... calculadora, 27 partit per 4. 27 partit per 4 és més o menys 6, alguna cosa. 25. Perquè ens fem una idea, 6,25. Per tant, el punt màxim de f de x té un màxim en el punt 1 mig 6,25. Aquí té un màxim. Per tant, anem a dibuixar-lo. Farem que vagi de 2 en 2, així arribem més o menys. Tenim 1 mig, això és 2, aquí tenim l'1, per tant, 1 mig es troba per aquí, 6, 2, 4, 6, més o menys, podríem dir que es troba per aquí, més o menys. Continuem per dibuixar, com que és una paràbola, en què tinguem un màxim, el mínim, i dos altres punts, que per exemple podrien ser els punts de tall amb l'eix de les x, en tenim prou per dibuixar la gràfica. Per tant, per dibuixar la paràbola. Per tant, si volem saber, per exemple, quins són els valors que fan que tallin l'eix de les x, vol dir que la y és 0. Si la y és 0, vol dir f de x és 0. Per tant, anem a trobar les solucions d'aquesta funció quan la y és 0. Per tant, direm f de x és igual a 0 per trobar els punts de tall amb l'eix de les abscisses. Això vol dir que és menys x al quadrat més x més 6, és una equació de segon grau. I tindrem x és igual a menys b més menys arrel quadrada de b al quadrat menys 4 per a per c. Partit entre 2a. 2 per mig. 1, menys i menys fan més. 4 per 1, 4 per 6, 24, 24 més 1 són 25, arrel de 25, 5. Per tant, tenim una solució que és menys 1 més, menys 1 més menys 5 entre menys 2. Dues solucions. Menys 1 més 5 són 4, 4 entre menys 2 són menys 2, per tant, x és igual a menys 2. I per altra banda, menys 1 menys 5 són menys 6, entre menys 2 són 3, per tant, x és igual a 3. Això vol dir que en el punt menys 2 la funció talla l'eix de les x. I en el punt x igual a 3, 2 o 3 està per aquí, també. Per tant, ja tenim un primer esbós de la nostra funció que faria alguna cosa així. Aquesta és f de x. Anem a per g de x. Per fer g de x farem el mateix. Calculem la seva derivada per veure on està el mínim. Ja sabem que és un mínim. La derivada d'aquesta funció és 6x menys 9. La igualem a 0 per veure quins són els punts que fan que sigui mínim. Tenim 6x és igual a 9, que això ens indica que x és igual a 9 partit per 6, que és el mateix que si dividim entre 3 ens queda 3 partit per 2. Per tant, ara haurem de calcular la f de 3 partit per 2. Sí? En x igual a 3 partit per 2 tenim un mínim, però necessitem trobar la y. Per tant,
farem exactament el mateix. 3 partit per 2 al quadrat menys 9 per 3 partit per 2. Vale, tenim 9, 27 partit per 4 menys 27 partit per 2, per tant, ens surt menys 27 partit per 4. Vale, això ho podem fer amb calculadora, però això no vull que ens liem. Per tant, el punt mínim és 3 mitjos menys 27 partit per 4. Que mira, just ens ha sortit aquí abans, és el mateix però amb negatiu, per tant és menys 6, o sigui, tenim un mínim en el punt 3 mitjos menys 6,25. Per tant, anem a ficar el 3 mitjos és 1,5, per tant, quan x val 1,5, aquí, val menys 6,25, per tant, 2, 4, 6,25, més o menys va per aquí. Per tant, ara ens queda trobar quins són els dos punts de tall amb l'eix de les x, perquè sabem que aquesta paràbola, la g de x, va cap amunt. Per trobar, tindrem que g de x és igual a 0, per tant, 3x quadrat menys 9x és igual a 0, que això vol dir que si traiem factor comú de x, de 3x, tindrem x menys 3. Per tant, tenim dues solucions. O bé la x és 0, o bé la x és 3. Per tant, això vol dir que passa per al punt 0 i per al punt 3. 2, 4, 3. Abans era 1 mig. Ai, perdó, està aquí. Això és 2, 1, 1,5 per aquí. I en el punt 3... en el punt 3 passa per aquí. Per tant, aquesta tindrà una forma així, aquesta és g de x. G? Sí, g de x. Per últim, ens queda posar aquí en aquest dibuix la recta tangent. Ens hem demanat la recta tangent al punt menys 2, 0. Això vol dir que just és una recta tangent que passa per aquest punt. Menys 2 a les x i 0. Estic fent els salts de 2 en 2, Vull dir, totes les línies posades són 2 punts. Per una banda sabem que passa per aquí i per altra banda sabem que la recta tangent té un pendent de 5. Per exemple, si la x val 0, la y val 10. Doncs mira, 2, 4, 6, 8, 10, per tant, per aquí. Fixem-nos, ara he fet aquí una substitució ràpida per buscar un punt. Si la x val 0, taula de valors, per exemple, ho fem aquí, tindríem x i y. Si la x val 0, 5 per 0 més 10, la y val 10. O sigui, he agafat només un punt perquè l'altre punt ja el tenim, que és menys 2, 0. Per tant, la recta tangent fa, ara a veure com sortim una línia recta, però faria una cosa així, més o menys. És pot recta, però més o menys. Aquí tindríem la recta tangent igual 5x més 10. Aquesta és la part que ens ha portat una mica més de feina. Però amb calculadora això és ràpid, i amb un regle també podem estalviar feina.